Vicentica la del Forn, un conte de Nadal de contes en valencià. Fa molt de temps, en un poble molt bonic anomenat Aielo de Malferit, vivia una xiqueta que es deia Vicentica. Vicentica tenia 10 anys, però com era una altra època, un poc més fosca i menys amable per als xiquets, no anava a l'escola. Ella treballava al forn amb els seus pares, però li agradava passar-se el dia envoltada de farines i llevat i netejar amb el ditet el sucre que s'escapava d'algun pa socarrat. Com era una artista dels panets i rebia a tot el món amb un gran somriure, tot el poble la coneixia com Vicentica la del Forn, i sabien que si algun dia passaven gana, només havien d'acostar-se a saludar a Vicentica i a ella se li cauria algun bollet accidentalment per a que pogueren berenar. Vicentica tenia 6 germanes i un germà, que es diu Pronte, i la seua preferida era la seua bessona Carmen. Amb ella jugaven a amagar-se i imaginar que eren pirates i descobrien món. Vicentica anava sovint al llevador a rentar roba per ajudar a sa mare. S'emportava un panet i unes tarongetes i aprofitava per a esmorzar seguda en un brancalet. Un dia d'hivern que feia fresqueta però un solet molt bo, va escoltar un ronquit estrany darrere els baladres i va anar a veure què podia ser. Un animalot gros de color groc i 2 gepes peludes estava menjant-se les fulles del baladre de riu. «Ei, no, para, para!», el va renyir Vicentica. «Que el baladre no es menja, que et farà mal!» L'animalot, que per si no ho teníeu clar era un camell, la va mirar amb cara de pena i Vicentica va entendre de seguida que tenia fam. Li va donar les pells de la tarongeta que acabava de pelar-se i al camell li van encantar. Mentre Vicentica la caronava al·lucinada, perquè no havia vist mai un camell, va sentir uns crits. De sobte, per mig dels esbarzers, van aparèixer 3 senyors estranys. Anaven vestits amb teles molt fines de molts colors. Vicentica no havia vist mai ningú amb aquelles pintes per a Aielo, així que segur que eren forasters. Els forasters, en veure a Vicentica amb el camell, es van alegrar. Per fi havien trobat el camell que els faltava. Un dels forasters, que portava una corona daurada al cap i una barba molt blanca, es va presentar. Hola, reina, sóc Melchor, i estos són els meus companys Gaspar i Baltasar. Estem en una missió molt important que hem de portar a terme esta nit, però algú Va dir mirant a Gaspar. no s'han recordat d'agafar el mapa i ens hem perdut. Primer nosaltres i després este camell tan llustrós que t'has trobat tu. Ens podries indicar com arribem a Ontinyent? Vicentica va dir que sí amb el cap. Sempre li havien dit que no havia de parlar amb desconeguts, però podia assenyalar-los el camí amb el dit. Va estirar el braç i va assenyalar un caminet que podien seguir per arribar a Ontinyent. Els 3 forasters van somriure i li van donar les gràcies, i aleshores Vicentica va veure als seus ulls que estaven cansats, que no havien menjat res en tot el dia, i es va adonar que els seus tratges preciosos estaven plens de brosses i pols. «Espereu», va parlar per fi. «Descanseu una miqueta. Tingueu el meu esmorzar. No és molt, però el panet està acabat de fer i les taronges són del pati de casa. Vos ajudarà a recuperar les forces per a seguir el vostre camí. Seieu ací al brancalet, que ara vaig a buscar-vos una miqueta d'aigua. I no deixeu que el camell es mengi el baladre, que se vos posarà malalt». Els forasters li van fer cas a Vicentica, agraïts per l'esmorzar, i Vicentica va anar a per aigua. En tornar, els forasters ja feien millor cara, i després de beure l'aigua molt a gust, li van dir: Eres una xiqueta molt especial. Moltes gràcies per compartir amb nosaltres el teu esmorzar. I per ajudar-nos a trobar el nostre camí, Vicentica. «Com? Per què sabien aquells forasters el seu nom? Que haurien anat al forn algun dia?» «No pot ser. Si anaven amb aquelles pintes, segur que se'n recordaria». Baltasar va riure al veure la cara de Vicentica i esbrinar el que estava pensant. Et direm un secret, Vicentica. Nosaltres coneixem el nom de tots els xiquets del món. Som màgics! Va afegir Melchor amb un somriure. I volem fer-te un regal per haver-nos ajudat. Va dir Gaspar. Li van donar una caixeta molt xicoteta amb el seu nom escrit i li van demanar que aquella nit la deixara dins d'una de les seues sabates i no l'obrira fins al matí següent. Però és molt important que vagis a dormir ben prompte i et portes molt bé esta nit.
Si no, no funcionarà el regal. I això va fer Vicentica. Després d'acomiadar-se d'aquells forasters que deien ser màgics, va acabar de rentar la roba i va tornar a casa. Vicentica va deixar la capseta en una sabata i se'n va anar a dormir ben prompte i sense donar què fer, com li havien dit. Al matí següent, amb l'emoció, es va despertar més prompte encara que sa mare i va anar a buscar la capseta dins de la seva sabata. Va obrir la tapeta a poc i una llum encegadora va emplenar tota la casa. Vicentica, que es va veure envoltada de xicotetes estreles, va mirar a dins de la caixa i va veure 2 paraules escrites amb lletres daurades. Imaginació infinita. Carai, quin regal més estrany. Haguera preferit un trenet o una nina. És ben bé que aquells homes extravagants li havien pres el pèl. Bé, què li anem a fer? Va pensar Vicentica, sempre molt pràctica ella. Aleshores, va agafar la capseta i amb un tros de fil i 2 capsetes de mistos buides que tenia la mare al calaix, es va construir un trenet. I va agafar uns drapets i unes pedres grosses del pati i va fabricar unes ninetes per a les seues germanes. I amb una altra capseta va fabricar un vaixell pirata per a la seva bessona Carmen. I a Joaquim, què podria fer-li? Amb uns papers del forn li va fer una corona i amb una manteta una capa per a que es disfressara de rei de la casa. Quan es van alçar tots, van veure tots els regals i els va faltar temps per a posar-se a jugar molt emocionats. Com era un dia especial, la mare va treure una pastilleta de xocolata i els va donar un trosset a cadascú. A Vicentica li va donar un trosset el doble de gran i mentre l'abraçava li va dir a cau d'orella: «Per a tu doble, bonica, per tindre eixa imaginació tan meravellosa». I amb el temps, Vicentica va entendre que el regal que li van fer els 3 forasters potser no estava tan malament, perquè li va servir per a viatjar on volia quan volia, per a inventar-se les millors històries per a les seues germanes i convertir en joguet qualsevol cosa. Vicentica la del forn va passar a ser coneguda al poble per una xiqueta que no s'avorria mai i amb qui no podies avorrir-te mai. I així va continuar sent, amb les seues germanes, amb les seues filles i molts anys després amb la seua neta, que vos parla avui per a contar-vos, amb molta imaginació, la història de la seua iaia Vicentica i desitjar-vos un bon Nadal a totes i a tots. I conte contat ja s'ha acabat.